Hola, el meu nom és Alba Folgado Sánchez, soc politòloga i consultora de governança pública en equalitat, participació i igualtat. En els següents minuts vos vaig a parlar de 5 xicotetes accions que podem fer per a enfortir l'associacionisme local i fomentar la participació social. En primer lloc, cal destacar que avui en dia, més en la crisi sanitària, les associacions s'afronten amb 5 reptes que podríem destacar dins de la seva quotidianitat. Els reptes més importants serien tenir una essència pròpia i diferenciada de la resta d'organitzacions, promoure la participació de la nostra base social, ampliar la mateixa, és a dir, ampliar el nombre de persones que formen part de l'organització i també ser sostenibles en el temps. Bé, per afrontar aquests reptes tenim una sèrie d'accions que estan al nostre abast i que podem realitzar totes i tots junts. La primera acció seria conèixer i revisar els nostres estatuts. Així mateix, definir les línies i els àmbits d'actuació. Compartir informació que és rellevant del que fem diàriament a l'associació. I també identificar quines són les fonts de finançament a les que podem optar. Un finançament que pot ser propi, públic o privat. Així mateix, és rellevant subscriure's a aquells sistemes d'informació que ens poden proporcionar uns coneixements útils. El repte 1, tindre una essència pròpia i diferenciada, requereix implementar 3 accions concretes. Canviar i revisar els estatuts de l'associació. Definir les línies i els àmbits d'actuació. I també compartir informació del que fer de l'associació. El repte 2, promoure la participació de la base social, implica de nou definir les nostres línies i els àmbits d'actuació. Compartir informació amb la base social i també identificar les nostres fonts de finançament, que com ja hem dit és un finançament propi, públic i privat. Així mateix, pel que respecta al repte 3, ampliar la nostra base social, el que hauríem fer en aquest cas seria definir les línies i els àmbits d'actuació i compartir informació sobre el que fer de l'associació. Així mateix, si donem a conèixer quines són les nostres activitats i també a què ens dediquem en l'associació, podem inclús captar l'atenció de més persones amb ganes de participar. El repte 4, ser sostenibles en el temps, implica tenir un camp d'actuació molt més ampli. La sostenibilitat té diverses dimensions i, per tant, deguem afectar a totes aquestes dimensions. En primer lloc, seria convenient, de nou, conèixer i revisar els estatuts de l'associació. Així mateix, definir les línies i els àmbits d'actuació, compartir aquesta informació del que fer de l'associació, identificar les nostres fonts de finançament, quin és el finançament al que podem optar, bé vinga d'entitats públiques com d'entitats privades, com de dins de l'associació, o també subscriure's a aquells sistemes d'informació que ens són útils. Una vegada hem vist quins són els nostres reptes, quins són les nostres accions i quines accions són més convenients per a cada un dels nostres reptes, hem de veure com afrontem aquestes accions i quines qüestions ens hem de plantejar de cara a implementar-les. En primer lloc, per a l'acció 1, revisar i conèixer els nostres estatuts, neguem veure quines són les nostres finalitats i si aquestes finalitats han variat des del moment en el que es va constituir l'associació. De la mateixa forma, hem de veure si hi ha alguna temàtica o problemàtica que afecta a la nostra base social i que tampoc consta als actuals estatuts. De la mateixa forma, hem d'observar si els estatuts dificulten els nostres procediments de presa de decisions i també les comunicacions que fem a la base social. Finalment, com sabem, les quotes han de constar dins d'aquest document estatutari i, per tant, hem de revisar si aquestes quotes s'adapten a les necessitats actuals de l'associació o si, per el contrari, s'han de revisar o adaptar a circumstàncies especials. Pel que fa a l'acció 2, definir les nostres línies i àmbits d'actuació, devem revisar de nou quines són les nostres finalitats i si aquestes s'han canviat o s'han mantingut invariables.
També si hi ha alguna temàtica o problemàtica que afecte o preocupe a les nostres persones associades. D'aquesta manera, si aquesta temàtica és una problemàtica real, hi hauria que incloure-la o intentar solventar-la. De la mateixa manera, hem de veure si hi ha temàtiques que estem tractant a les nostres actuacions i activitats i que ens poden dur a obtenir algun tipus de finançament, tant públic com privat. Per exemple, promocionar les nostres activitats, temàtiques i valors com la igualtat, la salut, el benestar, l'envelliment actiu, l'Agenda 2030 i els objectius de desenvolupament sostenible que porta associada, podrien ser uns punts al nostre favor de cara a obtenir finançament. Respecte de l'acció 3, compartir informació, hem de veure si la base social coneix quina informació volem transmetre. Així mateix, hem de revisar quins són els nostres canals d'informació i com la transmitim. Per exemple, podríem estar parlant d'informació transmesa a través de correu electrònic, de les xarxes socials com Facebook, Twitter o Instagram, o també de cartells al carrer. No obstant, en tots els casos, ha de ser una informació transmesa de manera efectiva. Així mateix, hem de veure el contingut, quina és la informació que estem facilitant i si ens interessa facilitar més informació o canviar el tipus de contingut. Si també volem obtenir finançament públic a través d'aquesta eina, com és la comunicació, el que devem fer és intentar ser el més transparents possible. Per tant, ens m'ocorreix intentar publicar al web les memòries econòmiques i les memòries d'activitats de tot l'any. També hem d'identificar quines són les nostres fonts de finançament com a acció número 4. Tenim tres tipus de finançament: finançament públic, finançament privat i també el finançament que és propi a l'associació. Pel que fa a aquest finançament que ens és propi, tenim les quotes, els ingressos que obtenim dels nostres serveis i també aquell finançament que, bueno, aquells ingressos que venen donats per recaptacions de rifes i de loteries. Pel que fa al finançament públic, és aquell que ve donat per entitats governamentals o territorials, com serien la Generalitat Valenciana, la Diputació o també els ajuntaments com a entitats locals. També trobem convenis o prestacions de serveis, com podrien ser concerts o espectacles. Pel que fa a les fonts privades, parlem d'aquell finançament que obtenim de terceres persones, bé siguin físiques o jurídiques, a través de subvencions, donacions de fundacions o empreses privades i també patrocinis. De vegades fem samarretes per a l'associació que poden venir donades per distints patrocinadors i aquest fet entraria dins de les fonts privades que podem obtenir. L'acció 5 passa per subscriure's a aquells sistemes d'informació que poden proporcionar-nos uns coneixements útils per a l'associació. Bé, comptem amb el butlletí oficial de la província, com és el BOP, i també el diari oficial de la Generalitat Valenciana, que ens proporcionen informació relativa a normativa o legislació que ens afecta de manera directa o indirecta. També comptem amb el PROP, un sistema d'informació que compta amb tràmits telemàtics i també amb oficines repartides a tot arreu del territori, que conté tota la informació més rellevant respecte a procediments i tràmits de la Generalitat Valenciana. De cara a constituir una associació, deuríem visitar el PROP i veure com hem de fer-ho, quins són els requisits i també els documents o annexos que hem de presentar. Així mateix, tenim uns mitjans de comunicació que poden ser bé els tradicionals o els més novedosos, que ens poden proporcionar també informació útil.
Parlaríem de periòdics, tant digitals com en paper, nacionals, comarcals, provincials o inclús locals. Sense oblidar les xarxes socials, les noves fonts d'informació que sempre hem de tenir en compte, que ha de ser informació contrastada i també verídica. Trobaríem en aquest sentit xarxes socials com Facebook, Instagram, Twitter o WhatsApp. També tenim canals més tradicionals encara, com seria el boca a boca. Dins d'una xarxa d'associacions locals és molt important crear aquestes sinergies i ajudar-nos entre totes les organitzacions. Ara bé, una vegada hem vist tots aquests ítems, tenim les 5 claus per a enfortir l'associacionisme local i fomentar la participació social. Tot queda a les nostres mans, les accions estan al nostre abast i, per tant, totes i tots ho podem aconseguir. Moltes gràcies.